A veure, és una fira que ja està consolidada en qual cosa. Crec que la gent està animada per venir aquí i ja quan és la 12a edició crec que ja és una fira molt consolidada i que la gent espera aquest cap de setmana en especial per venir a la Rajada. Per tant, considero que és una bona iniciativa, sobretot per part dels pescadors, perquè estem xerrant de que la llampuga, que fa molts anys, o sigui, no era un peix que tenia poc valor comercial i arrel de la fira ha anat augmentant aquest valor.